del teatre e s'escolta della Cappuccetta Vermella. Li deien Cappuccetta Vermella perquè duia una cappuccetta de quin color? De quin color penseu que era? Vermella! Molt bé, molt bé. Voleu saber què li va passar? Mirau, feia molt de temps. Anava molt pels boscos i pels boscos. I en els boscos es trobava llocs, es trobava ossos i se trobava molt de perills. Era una mica perillós caminar pel bosc. I en un poble, molt petit, molt a prop d'un bosc, vivia la Cappuccetta amb la seva mare. La Cappuccetta era una nina molt obedient. I molt bona nina. Bé, això d'obedient no sempre. Però bé, voleu saber què li va passar? Sí! Si no escoltau, en silenci, ja ho sabreu. Fins després! Adéu! Cappuccetta! La teva mamà t'està cridant! Vine, Cappuccetta! Sí, mamà, ara venc! Hola! Què passa, mare? Cappuccetta, has d'anar a casa teva padrina i dormir a aquesta coca, perquè està amenaçada i vull que li duguis per berenar. Sí, mamà, ara hi vaig, ara li duré. Cappuccetta, recorda que el bosc és molt perillós i que no t'has d'aturar a xerrar amb desconeguts. No, mamà, jo sempre te faig cas, no m'aturaré a xerrar amb desconeguts. Segur, Cappuccetta? Segur, mamà, que no m'aturaré a xerrar amb desconeguts. Molt bé, ara ja em fem més tranquil·la. Au, ve a casa padrina. Sí, mamà. La meva padrina estarà ben contenta de veure'm. Què vaig? Vaig una nina tendra i saborosa. I sempre la Cappuccetta. Anirà a veure. Hola, Cappuccetta! Tranquil·la, Cappuccetta, tranquil·la. Ja no som un lloc per olla. Ja no menys cara. Ara només menys caramel i una mica d'herba. M'he fet un lloc de allà. Ah, sí? Ai, ara ja me quedé més tranquil·la. Pots estar ja tranquil·la, però ja t'he dit que som un lloc molt. Ja no som un lloc per olla. I una coseta, Cappuccetta. Ja on vas amb aquesta cistelleta? És que la meva mamà m'ha dit que no s'havien desconeguts. Bé, però jo te pot fiar, jo som un lloc molt bo. Ah, sí? Ah, bé. I doncs vaig a casa meva padrinada, que està embarassada, i vaig a donar-li aquesta coca perquè pugui berenar. Molt bé. Una cosa, Cappuccetta. Jo sé on viu la teva predineta. Ah, sí? Sí, i a més, conec un camí molt curt
Mira, a veure si prestes una mica d'atenció. Ah,